Doncs per mi Arxivers Sense Fronteres no ha estat una aventura passatgera perquè diguem, he estat vinculada amb Arxivers Sense Fronteres gairebé 10 anys. El primer projecte en el que vaig participar va ser un projecte que hi havia i que va durar uns quants anys a la comuna de Fes. Jo vaig estar només un estiu, em sembla, si no recordo malament, 2 setmanes, i després l'any següent, el 2010, Arxivers Sense Fronteres van treure una oferta que la van publicar entre els socis per si algú volia anar als projectes que començaven aleshores a Casals Catalans, i jo em vaig presentar voluntària per anar al projecte de Cuba i em van escollir, i de fet he estat vinculada al projecte durant més de 7 anys. Encara molt puntualment faig alguna cosa, però ara fa 2 anys que no participo directament, però ha sigut un projecte en què em vaig involucrar de manera molt intensa i que m'ha aportat moltes coses, no? Em demanaven una única paraula per definir què significava. Si he d'escollir una paraula, potser la paraula seria compartir, que a més és una paraula que a Cuba s'utilitza bastant sovint, i perquè més enllà de l'experiència a nivell professional hi ha tota una vessant més personal, no? de coneixement, de trobar altres persones, que és gairebé igual d'important que l'altre, no? I de cara a la gent que està començant ara amb el món de l'arxivística i quin aprenentatge pot treure de tot això, no? d'un projecte de cooperació, doncs crec que a nivell més professional el que t'aporta és, a banda de conèixer altres realitats, etc., és haver d'adaptar, no? Tot allò que has après o que estàs aprenent a la universitat, haver d'adaptar-ho a un ambient i a unes situacions en què sovint no es donen les condicions per fer-ho exactament com toca, no? A nivell d'ortodoxia, és a dir, els objectius no deixen de ser molt semblants als que a nivell de qualitat els que es demanarien aquí, i en canvi les condicions en què es treballa són força diferents perquè són en general bastant més precàries. Per tant, obliguen a fer un esforç però també un aprenentatge per buscar solucions a problemes o a plantejaments o a situacions que aquí ni tan sols ens plantegem, tot i la precarietat de molts arxius també aquí a casa.